Des de terapiamusical.cat ens adrecem a tu per convidar-te a participar en el nostre podcast, Protagonistes del Benestar, un espai dedicat a donar veu als professionals que es dediquen en cos i ànima a la salut i al benestar de les persones grans. El teu coneixement i experiència en el sector són invaluables i creiem que la teva participació seria una aportació molt enriquidora per als nostres oients. A Protagonistes del Benestar volem destacar la importància de la tasca que realitzeu dia a dia, posant en valor la vostra dedicació i professionalitat. Què oferim? Una entrevista en format podcast de 30 minuts de durada, un espai per compartir les teves experiències, coneixements i reflexions sobre el sector. Difusió de la teva participació a través del nostre canal de YouTube terapiamusical.cat, amb un públic interessat en el benestar de les persones grans. L'oportunitat de donar visibilitat a la teva tasca i al teu centre. Com funciona? L'entrevista constarà d'una bateria de 10 preguntes fixes que ens permetran conèixer la teva visió sobre el sector i la teva experiència professional. Si estàs interessat en participar en Protagonistes del Benestar, no dubtis en contactar amb l'enllaç que trobaràs a la descripció d'aquest vídeo. L'equip de terapiamusical.cat.